La Junta de Portaveus de l'Ajuntament de Tarragona ha declinat afegir a l'ordre del dia del ple municipal d'aquest divendres la moció del Partit Popular per fer Tarragona capital de l'àrea metropolitana. Esgrimeixen que no es complia el requisit d'urgència. Serà demà al mateix ple, doncs, quan es decidirà si la moció entra a l'ordre del dia o no. Sigui com sigui, l'alcalde Rubén Miñuales ha reiterat una vegada més que l'àrea metropolitana no ha de tenir capital. La novetat la trobem, però, en Esquerra Republicana, que ha canviat de posició i ara defensa la capitalitat. La capital administrativa de la província és Tarragona. Ho era, ho és i ho serà. Com a capital no interessa, fins i tot. No cal que estiguem cada dia dient que som la capital. Ja ho som, la capital. Ja està, no passa res. L'àrea metropolitana ha de ser una altra cosa. Miri, l'AMB no té capital. L'àrea metropolitana de Barcelona no té capital, i està a Barcelona, que diguem que és bastant més gran que la resta, no? Ningú posa en dubte la capitalitat de la ciutat de Tarragona, perquè ho és per mil motius, i per tant crec que fins i tot portar-ho a discussió, qui ho faci és que no se'ns fa petits, i per tant aquesta idea i aquestes declaracions que s'han fet, doncs que Tarragona no seria capital de l'àrea metropolitana que ha fet el senyor alcalde, no hi estem d'acord. És que simplement no hi entrem perquè suposem que és evident que Tarragona ja ho és.